Fer alguna d'aquí de la costa d'aquí, però li donarem un toc una miqueta més tailandès, per dir-ho així, no? Buscarem cítrics, tocs mediterranis amb una miqueta de fàbrica i acabarem amb un caviar fet aquí de cocopla. Em penso que ens deixaràs a tots poc abadats avui, Fèlix? Bueno, provarem. Em parla molt bé de tu, em parla de meravelles, com cuines tu, Fèlix, i és per això que és tot un plaer que puguis estar aquí avui amb tots nosaltres. El plaer per tu. I per això també volem donar-te un fort aplaudiment per en Fèlix per estar aquí amb tots nosaltres, Fèlix. Moltes gràcies. Doncs com vulguis, Fèlix.